Germans, hem arribat dels 4 punts de l'horitzó. Som aquí, Senyor. Germans, hem arribat dels 4 punts de l'horitzó. Aquesta senyora 52, home, 52 anys aquí. Jo sou el primer. No, jo sou el primer, ella. Que tenia mesos, tenia 4 mesos. 25. Tens 26 i has fet 25 aplecs. Exacte. Felicitats. És vídeo. Quants anys has fet? 26. 26, t'ha anat un Playmobil, 26 o 25. Hosti, porta, ets el José? Ah, no, perquè el... Josep. El Josep, bueno. Ah, vale. Felicitats. És que quan jo era jove que tenia els cabells... I has vingut seguits, els 25 o 26, o... Sí, O has anat quasi bé sí, saltejat? molt pocs, n'he faltat molt pocs. Però tot i amb això, he pujat 60 vegades, Amb aquest senyor hem pujat moltes vegades, 40, no, 40. Sí, Has fet 41. 41. No, 50 serien. Bueno, tinc medalles, tinc la creu i ara donen... El diploma. Saps per què va bé això? Perquè la dona pugui treure la pols. Molt bé, enhorabona a tots. I ara ja anem pels més veterans d'aquest any. Els de 50 anys d'assistència, els aplecs. Terrenys d'Amunt. Remei Nisser Senyer. Remei Nisser... Aquí. I del Brull, Jaume Vilamitjana Codina. Poseu-vos aquí bé, que us poseu en la foto. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Hem pujat a aquest cim del Montseny en el goig de participar en el 74è aplec de Matagalls. Una tradició, doncs, de solera, que es manté des de l'any 1950, quan es va canonitzar el pare Claret. Era just que es fes així, donada la presència del sant de Sallent a la parròquia de Viladrau, com a rector regent, i el seu interès en la creu d'aquest cim, la qual va ser restaurada per ell. Contemplar la creu en aquest cim significa per a nosaltres una afirmació i un compromís. De la mateixa creu, en si senzilla, dos pals, es fa present les dues realitats fonamentals d'una autèntica existència humana: la verticalitat i la horizontalitat. La relació amb Déu i la relació amb els altres. No hem estat creats per a viure sols, sinó en relació amb Déu i amb els altres. Qui es tanqués en ell mateix, sense obertura als altres, romandria en la soledat aclaparadora i estèril que portaria al fracàs més absolut. El filòsof Descartes va fer aquesta afirmació clara. Penso, per tant, ergo, existeixo. Sense negar aquesta asseveració, els cristians diem encara més clar i de manera més fonamental, una altra cosa. Soc estimat. Per això, ergo, existeixo. Preguem també pels difunts de l'aplec de Matagalls, aquells que aquest any ens han deixat, estar aquí a la casa del pare, i que participaven i eren ànima també del nostre aplec. Sempre és bo recordar els difunts i ens encomanem a la misericòrdia de Déu. Preguem al Senyor. Cel, quan partim el pa sagrat ens fa do del seu amor
és el pa, és l'amistat del pa de Déu. Cos sagrat, menja i seràs fort. Calç a sang, beu la meva sang, que jo sóc la vida i jo sóc l'amor. Oh Senyor, reuneix els homes amb l'amor. Fem l'última. Jesucrist ens ha estimat com ningú mai no ha estimat. Ara crida a tots els pobles al festí de l'amistat. Si confesses que és Senyor, et fa membre del seu cos. Ni l'amor no ens podrà prendre el seu amor. Cos sagrat, menja i seràs fort. Calç a sang, beu la meva sang, que jo sóc la vida i jo sóc l'amor. Oh Senyor, reuneix els homes amb l'amor. A veure, dèieu de fer els adeus a dalt, farà una mica de vent, però som-hi. Tothom cap a dalt i farem la rotllana. Hora dels adeus, ens hem de dir adeu-siau. Germans, fem-nos les mans, senyal d'amor, senyal de pau. El nostre comiat i la I think
Rolando, com us dieu? Jo em dic Òscar Ferrarons. I quants anys fa que veniu? Doncs fa més de 50 anys que posem a la plec de Matagalls. I què creieu que és la plec de Matagalls avui en dia? La plec de Matagalls és germanós, és estimació a la muntanya i és espiritualitat. I de fet és també la nostra senyera, sempre en el mar, sempre onejant. Des de l'any 1950 la senyera sempre onejant a Matagalls. Doncs moltes gràcies per venir i espero que ens veiem l'any que ve. L'any que ve, que és el 75. 75, festa grossa. Festa grossa. Pujarem una copla o què? No ho sé, però farem una exposició per celebrar aquests 75 anys també. Si tot va bé, farem una exposició per celebrar i anirà pels diferents pobles. Molt bé. I l'any que ve... L'any que ve.